El Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa ofereix un servei singular per als joves, l'IPUN. Es tracta d'un punt d'informació juvenil mòbil que tenen les consultes dels joves dels instituts a la comarca. La finalitat és informar sobre temes d'interès juvenil, els serveis, els projectes i els recursos orientats als joves. L'IPUN, a més d'informar, també pretén fer reflexionar els joves sobre temàtiques d'actualitat interessants. L'IPUN és un servei d'informació juvenil que és mòbil, és a dir, que volta els diferents instituts de la comarca per atendre les consultes dels joves. Té una doble finalitat, una que és informar, no?, que tots els joves sàpiguen quins recursos, serveis i projectes tenen al seu abast, i l'altra és doncs, fer-los reflexionar sobre diferents temes d'actualitat. Se'n diu punt mòbil en un doble sentit, perquè es desplaça a tots els instituts i perquè és inquiet, adaptable i dinàmic com els mateixos joves. I aquesta capacitat d'apropar-se als joves es transforma en un alt grau de consultes per part dels estudiants. Xerrades, tallers, voluntariats, formacions adreçades pels joves de la comarca. Normalment els cursos són interessants, també. També ens ajuda que vinguin aquí i ens expliquin cara a cara les activitats que podem fer. I bueno, ens ajuda molt els joves a saber totes les activitats, perquè normalment no tenen enteres de totes les activitats que fan i això ens ajuda bastant. Es tracta d'un projecte molt consolidat impulsat des del Servei de Joventut del Consell Comarcal des de fa 8 anys i permet tenir joves ben informats que aprofitin millors recursos al seu abast. A més, l'IPUN també és una bona eina per engrescar i motivar els joves perquè participin en temes de ciutat com programació d'activitats o vot jove. Quan parlem de polítiques de joventut, quin és el primer objectiu que ens plantegem? És treballar per als joves, però com ho hem de fer? Amb els joves. I per treballar amb els joves, un dels programes importants que tenim en aquests moments és l'IPUN. Per què? Perquè ens apropem nosaltres a aquests joves. Té dos objectius principals l'IPUN. Un, ens acostem nosaltres amb un dinamitzador i què fem? Doncs podem informar directament als joves de tots els programes que s'estan fent i que s'estaran fent. Per tant, potenciem que aquests joves hi participin. I segon, també el que fem és recollir diferents inquietuds que ells tenen, diferents idees, per tant, nosaltres el que fem després és poder posar-los sobre la taula i poder-los treballar. L'IPUN és un servei que, a més de tenir molt bona acceptació entre l'alumnat, és molt ben valorat pel professorat, que veu com aquesta activitat desperta als joves la curiositat per remuntar, per descobrir i, fins i tot, els permet fer activitats que d'una altra manera no coneixerien. Ens sembla que l'IPUN és molt important perquè ens acosta a la realitat de fora de l'escola, ens connectem a escola i exterior, que és una part important, permet als joves informar-se d'activitats, propostes, iniciatives, i per tant és apropar-nos a la seva manera de fer d'una manera molt, molt distesa, amb jocs, amb campanyes, amb possibilitat de participar en accions, per tant molt i molt bona. A més d'oferir informació, l'IPUN tracta cada mes una temàtica diferent a través d'una petita dinàmica que ens permet crear reflexió i curiositat dels joves. Aquestes s'escullen d'acord amb les activitats que es duen a terme durant el curs. Tot i tenir un guió de temàtiques, l'IPUN pretén ser un espai dinàmic i flexible on el jove pugui informar-se, preguntar i estar al dia del que l'envolta. I si els joves volen fer consultes més enllà del temps que l'IPUN es troba al seu institut, l'ideal oficina jove de la Garrotxa està oberta totes les tardes per oferir als joves informació, activitats i un espai de relació sempre acompanyats de dinamitzadors que els orienten. L'IPUN és mòbil i només el troben a les hores del pati, però també poden anar a l'oficina jove, que està oberta sempre de 4 a 8 de dilluns a dissabte, i allà qualsevol moment que se'ls acudeixi algun dubte o qualsevol moment que ho necessitin, poden anar a l'oficina jove, que hi ha dos dinamitzadors que els atendran i els ajudaran a respondre doncs, els seus dubtes i les seves necessitats. Així, l'oficina jove de la Garrotxa i l'IPUN s'han convertit en l'espai de referència dels joves de la comarca. L'objectiu és que aquests estiguin connectats i participin en allò que passa al seu voltant. Al web garrotxajove.cat es pot accedir a tota la informació i activitats pensades per als joves garrotxins.